així topes de peus a terra i ja no tenim tanta por. Vale. Sí? Ai, Com estàs? bé. Has dormit bé? Sí, estic molt bé aquí. Sí? Sí. Aneu a donar una volta amb la cadira? No. Segur? Segur. Vols dir que no t'anirà bé? No, jo estic bé. Però ja veurà que no serà res, serà ràpid. Vostè confia en mi, d'acord? No, nena, jo no vull baixar. Ajudarà a refer millor. Quin està bé? 85? Bueno, és una mica baix. No, vale. Una mica baix. Sí, No et preocupis. No, vale. No, ja veig que... Sí, natural. Un iogurt, maca. Sí, natural. Cada dia hi ha un iogurt. És que és pel tema del sucre ja que costa molt trobar. Ornaments, Saps una cosa que llavors em marxarà i sé que haig d'explicar-ho a algú i no me'n recordo. apunti i després ja No, es d'escriure, no. que ja has de... Però que no em pot pas menjar. No passava per res. Oh, menjava jo a casa sempre, no passava per res. Però ara no em pot menjar, Pet. Ai, Va dir, està no bo. recordo què hi havia. No passa res, però si ella diu que li ha agradat i vostè diu que li ha agradat, no es preocupi. Suposo emocional. No sé, no recordo. Hola, si vostè escau, com ho faré? No cobrim pas. No. Jo crec que millor serà quedar-se aquí. Ostres, és que aixecar una mica. No, ara no. Moltes ganes d'aixecar-me i sortir una mica. Bé, després, si vols, juguem. Juguem? Però no, com ho farem? Juguem si no en veus? No. Vale. No vols jugar? No juguem. Som un grup de teatre amateur i l'experiència per nosaltres, bueno, almenys per mi, ha estat un aprenentatge. Per mi divertida. I per mi tot un repte. Per mi bestial. I per mi molt enriquidora.